El pla se centra en Rafa Mir, una miqueta assenyalant-lo com a possible amenaça, no? Sí, però els centrals Déu-n'hi-do també, Koundé i Diego Carlos són jugadors molt poderosos en aquestes accions i fins i tot el Campos, diria. Doncs vinga, de nou al corna, Acuña, força passat, Rafa Mir! Gol, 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 gol! Mitel, ha marcat Rafa Mir! La veritat és que el càmera i el realitzador han estat oportuns, Com l'han vist? 11 de la primera part, Rafa Mir remata sorprenentment sol i ajusta la pilota a la dreta de Courtois per deixar glaçat el Bernabéu. Gol de Rafa Mir, 11 i mig de la primera part, de moment cau el líder, però és que remata molt sol, pot ajustar el cop de cap, fent inútil l'estirada de Courtois. Rafa Mir inaugura el marcador del Bernabéu, Real Madrid 0, Sevilla, líder, provisional 1. No té ningú a sobre en cap moment. És veritat que Diego Carlos fa una mica de pantalla, però aquí jo crec que Militao és qui surt retratat, que no té ningú cap marca feta, i tampoc la pantalla li impediria sortir per col·locar-se més a prop de Rafa Mir, que després fa una molt bona rematada de cap per marcar el primer del Sevilla. 0-1, 12 de la primera. Sí, és o Militao o Ferland Mendy. Jo crec que és més Militao per la posició que ocupa. I estrany, no sé si el Madrid esperava més una centrada tensa al primer pal, però posa el Sevilla una pilota un pèl més bombada buscant la zona més allunyada, per dir-ho d'alguna manera, i és que Rafa Mir, sense saltar, té tot el temps del món per posar el cap i per allunyar-la. No és fàcil, perquè al final donar-li velocitat i col·locació aquí no és senzill, però fins i tot elimina la silueta d'un porter gran com és Courtois. Mendy es queixava de la pantalla, però clar, és que... No és suficient una pantalla. Futbol, vull dir. Ui, Carleto, la sella la tenim ja... Hola. Bé, doncs continua el 0-1, que podria ser un 0-2 perfectament. I ja no estem parlant només de les ocasions en si, sinó de la manera en què el Sevilla està arribant i com s'està trobant de còmode. Ui, compte Bonu, Benzema, gol! Doncs Bonu acaba de tirar per terra totes les bones sensacions i tot el partit que estaven fent els seus companys. El xut des de l'exterior de l'àrea se'l menja Bonu, la pilota impacta en el pal, menja Carmelets Ancelotti, les dues celles que es posen a la mateixa alçada, el xut és d'Àlava, no? Des de l'exterior de l'àrea, Militao és, sí. Xut molt aturable per Bonu, li fa alguna cosa estranya li passa al porter marroquí del Sevilla, se la menja absolutament. Bonu és que posa els dos punys per davant. Molt tou. Molt poc convencional el que fa Bonu, en lloc de rebutjar de punys, posa les dues mans. Vol blocar i s'equivoca. Aquí, si tens dubtes, poses les palmes de la mà i la tires a un costat. És que la manera que posa per davant els dos punts no té cap mena de sentit. Sí, la vol agafar. Sí, la vol agafar perquè no posa els punys, sinó que posa les mans pràcticament obertes per intentar blocar la pilota, se li en va el pal. I li doblega les mans. Cantada de Bonu, tant elogiar-lo. El elogio de Milita, ja ho deia aquell, doncs mira, pam. Torna a començar. La xutera de 30 metres ben bo de Militao. És que era per aturar-la, pràcticament la deu haver vist molt assequible. Sí, però anava tan ajustada. I el que no falla mai és Benzema, que estava allà. Sí. I ara targeta per Acuña, en un 3 i no res. El partit ha donat una volta, però com 8 mitjons. Per mi és groga com la de l'Ava. Acuña li deia això, jo crec. La caiguda no és immediata. Però és un penal de tota la vida. La caiguda és immediata, o no immediata, no té res a veure amb el VAR, com si no vol caure. Vull dir, aquí el que ha d'interpretar el VAR és si això és una acció que és penal o no. Al final això de penal gris o penal negre o penal blanc, el senyor VAR ha de determinar si és penal o no és penal. Ja contractarem un jutge de natació sincronitzada o artística, com es diu des de fa algunes temporades, per dir si els ha considerat una caiguda estèticament correcta. No, però haurà considerat que amb el contacte que hi ha hagut no és suficient per caure com has caigut. És un tema de protocol de VAR. Ja, però és que la norma de tota la vida diu que contacte dins de l'àrea és penal. Ja, Damià, però contacte dins de l'àrea és penal. Ahir no van xiular un penal claríssim al VAR. Vull dir que a mi aquesta acció no em sembla tan clara com la d'ahir. Sí, però ahir vam dir que era un error. Vull dir, si avui no ho fan, també ho hem de dir. Per mi són dos errors, tant el de Piqué d'ahir com aquest d'avui de... En tot cas, com ahir apuntava el Molló, aquí el problema és que no s'explicaran. Si tinguéssim una explicació seria perfecta. I al final, Aquí estem especulant nosaltres. els jugadors sempre acaben dient que ho
toca penal, toca Casemiro, aviam Fernando s'ha d'evitar el contraatac, Rafa Mir no, la toca Rakitic, ningú la baixa, i la treu Casemiro i a córrer no, ai, Acuña que li fa una passada directa a Vinícius, Vinícius que té a l'esquerra Benzema, continua Vinícius, se la jugarà ell, Vinícius el xut fora! Sí, per mi ha seleccionat bé Montiel, no entrant-li a Vinícius, perquè havia de tapar la passada a Benzema i que Vinícius acabés, que se la jugués. També és cert que s'equivoca a l'inici Acuña, però acaba molestant el jugador carioca que no remata bé. La clau ha estat que Vinícius no tingués línia de passada per Benzema. Montiel està molt bé. I ha sortit el Vinícius del 2020, el Vinícius que no definia com ho estava fent en aquest inici de temporada. Ha tornat Fallicius. Mira, Delaney Mira, primer canvi. per refrescar una mica. Entra Delaney per aquí, que no he vist el dorsal, per Rakitic. No. 5 més l'ha afegit. Curt, sí? Sí. Ara mateix no passarien de 3. Diria afortunadament. Doncs 1-1. Jo crec un bon resultat pels interessos del Barça. Sempre que creiem, lògicament, que el Barça pot ser campió, que ho creiem. Queda moltíssima lliga. Sí, això s'ha de tancar, perquè el Sevilla està arribant justet al final del partit i defensant molt enrere. La fe del talismà. Sí. Ara començarà a restar-li punts al Madrid com si no hi hagués demà. Tens una setmana Mogudet. interessant. Ai, espera't. Vinícius! Mare meva. Colarro. Doncs gol de Vinícius i a felicitar i bona nit i adeu i buenas noches. Sí, és que No, és que un gol que no hi ha retrets en això per ningú, vull dir. Aquí ni Bonú ni històries. Que cau a l'escaire esquerre de la porteria de Bonú, imparable. Una especialitat que tampoc coneixíem massa de Vinícius, aquesta, xut des de fora de l'àrea. Qui li havia dit Fallicius? Calma, S'assenyala l'escut, demana calma a la graderia del Bernabéu. A 3,5 perquè arribem al 90. Més l'ha afegit, marca un gol que li pot donar 3 punts al Madrid per situar-lo líder, una mica més líder, més ben dit, d'aquesta primera divisió. Semblava increïble. Ho fa tot bé, És un obús. El control amb el pit és meravellós, com condueix. Toca, I després la definició és fantàstica. Aquí Ocampos arriba ja justet, es nota que està defensant amb la reserva de benzina. La definició és que res a dir, la veritat. És oportunista, però el canvi d'Ocampos jo crec que clavava bastant al cel, Sí, la veritat és que aquestes últimes accions ha defensat ja molt justet Ocampos. Intenta aturar de mà canviada, Bonú la toca una mica, però insuficient per desviar prou el xut de Vinícius. 9 a la Lliga, no? Sí. 9 gols a la Sí. Lliga. El Madrid té els 2 màxims golejadors de la Lliga. Benzema amb 11, Vinícius amb 9. I espera't, Kroos, Vinícius, pot caure el tercer, Vinícius cau a terra, doncs dirà que és càrrega, no? No és penal. Per mi en directe no m'ha semblat. És càrrega. Jo crec... Bé. No és penal. A veure... Diego Carlos, és?